Combatre la corrupció, donar resposta a l'emergència social i garantir un referèndum a Catalunya. Aquests són els 3 eixos a partir dels quals En Comú Podem confia tornar a guanyar les eleccions generals a Rubí i a Catalunya. Els candidats Joan Mena, Aina Vidal, Agnès Petit i Alicia Ramos han estat aquest dijous a Rubí. En Comú Podem ha marcat perfil d'esquerres i ha posat en valor el vot de les ciutats que, com Rubí, van ser decisives pels bons resultats del 20 de desembre. El vot de Rubí i del Vallès Occidental va ser una aportació substancial a la victòria d'una candidatura com la d'En Comú Podem. El vot En Comú Podem és un vot que val per 3 perquè és el vot que servirà per fer fora el govern del Partit Popular, que és avui un dels partits més corruptes que tenim a tota la Unió Europea. Serà un vot que servirà també pel rescat ciutadà, per aplicar polítiques de rescat a les persones i abandonar aquelles polítiques que ens han condemnat a la misèria, que l'únic que han fet és rescatar a les entitats bancàries, i finalment el vot que també garantirà un referèndum per decidir el futur de Catalunya en el nostre país. La formació considera el govern del PP racista i masclista i s'ha compromès a recuperar els drets bàsics de la ciutadania, començant per derogar la reforma laboral i la LOMCE. Un govern masclista, classista i racista, un govern que ha permès que a dia d'avui hi hagi ciutadans entre nosaltres que no tenen accés, per exemple, a la salut pública, un govern que ens ha infligit un dolor terrible en l'àmbit del treball i que ens ha aplicat unes reformes que ens han deixat en la més absoluta precarietat i la pobresa i exclusió a la immensa majoria de treballadors i treballadores d'aquest país. Una situació que, de fet, els rubinencs coneixen prou bé, ja que és una població prou afectada per aquesta reforma i per l'atur i la precarietat. L'acte central de la campanya d'En Comú Podem va plegar una 50ena de persones a la plaça Montserrat Roig.